A la 43 edició de la Fira del Llibre de València es visita ara Joan Garí per presentar-nos Viatge pel meu país, publicat per l'editorial 3 i 4. Un llibre que torna als mateixos llocs i al mateix itinerari que l'escriptor de Sueca, Joan Fuster, va fer fa 50 anys per a escriure El País Valenciano. Joan, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. És evident que estem a l'any Fuster, però com va sorgir la idea de fer un llibre de les característiques del viatge pel meu país? Bueno, això és un projecte que va néixer fa uns 3 anys. Em vaig adonar que en el 2012, que ja hi som, es complirien 50 anys, farien 50 anys del País Valenciano de Fuster i de nosaltres els valencians, també 20 anys de la mort de Fuster, i que podria ser un bon moment per a revisitar, per haver revisitat i publicar en el seu moment, un nou viatge pel País Valencià que seguirà les rutes que va fer Fuster en el famós llibre del País Valenciano publicat per Destino. Ho vaig proposar a l'editorial 3 i 4, a l'Egeu Climent. La veritat és que l'acollida va ser sensacional, em va dir de seguida que sí, em va obrir totes les portes, ens vam posar a treballar i 3 anys després el resultat és aquest llibre que teniu així de Viatge pel meu país. Un llibre en què has treballat amb el fotògraf Joan Antoni Vicent. Efectivament, el llibre té, diguem que són dos viatges paral·lels que a vegades inclús s'entrecreuen i a vegades van un al costat de l'altre, el viatge meu literari, i a partir del meu text el fotògraf Joan Antoni Vicent de la Vilavella va realitzar el seu propi viatge fotogràfic amb el seu prodigiós blanc i negre. La veritat és que les fotografies de Joan Antoni Vicent són una delícia. Estic molt content que hagi participat en el projecte perquè li ha donat un plus de bellesa, de subtilitat, en fi, són unes fotos magnífiques. I també ha col·laborat un altre de la Vilavella, que és Manuel Vicent, en el pròleg. Bueno, el germà de Joan Antoni, Manuel Vicent, l'amic Manuel Vicent, m'ha fet un pròleg molt elogiós i des d'ací vull agrair-li-ho, realment ha sigut molt amable. Com heu estructurat el llibre? Heu seguit al peu de la lletra a Joan Fuster? Bueno, Fuster, en el País Valenciano, fa 8 rutes, sempre partint de la ciutat de València. Ell agafa València i se'n va cap al nord, cap al centre, cap al sud, fa 8 rutes diferents. Jo he tingut una feina molt fàcil, simplement he seguit les rutes que va fer Fuster. Quan se'n va cap al Maestrat i els Ports, quan se'n va cap a la Vall de Cofrents, quan se'n va cap al sud, els diferents itineraris cap al sud, jo he anat darrere d'ell. M'he apegat, he agafat el seu text i he construït una espècie de palimpsest, com allò que feien els monjos medievals, que escrivien entre línies, els marges, efectivament. I és molt bonic perquè ha sigut un joc de memòries. Jo mateix, en els anys 80, quan era un jovenet que estudiava a la universitat, vaig fer un viatge a peu pel País Valencià, inflamat per les lectures de Fuster, no cal dir-ho, i aquest viatge a peu el vaig fer en 2 rutes diferents, una cap al nord, partint de Borriana, que és el meu poble natal, una cap al nord i l'altra cap al sud, i aquest viatge en autostop, a peu, ha sigut un poquet el segon viatge que he ficat en aquests estrats de la memòria, que és Viatge pel meu país. És a dir, hi ha el viatge de Fuster, el meu viatge a peu dels anys 80 i el viatge que he fet actualment per a poder fer el llibre, i aquests 3 estrats diferents de la memòria són els que han permès l'elaboració del meu llibre. I d'aquesta memòria i d'aquesta realitat. Fuster fa 50 anys, tu ja fa uns anys que vas fer la primera volta a peu, el primer viatge a peu pel País Valencià, i ara per a fer Viatge pel meu país. Ha canviat molt? Home, el país ha canviat molt. Pensa que quan Fuster fa el seu viatge, ell té aquella visió, famosa i discutida visió, de que el País Valencià és un país molt agrari, on pràcticament no hi ha indústria. Això se li ha corregit i se li ha ensenyat que no era així un poc. I, home, actualment, evidentment, ja som un país modernitzat en el sector industrial, en el sector serveis. No sé si en la mentalitat, jo crec que en la mentalitat encara estem un poc, tenim aquella mentalitat subalterna. Això és el que jo me volia referir. Evidentment hem canviat, en 50 anys ha canviat el paisatge, en certa mesura, però se troba encara aquest substrat que parlava Fuster. Jo crec que si Fuster ara visquera i fera una avaluació, ho he fet jo per ell, perquè ell ja no està així, realment se trobaria en que és la conclusió que he tret jo. És a dir, el país ha canviat, s'ha modernitzat, però la mentalitat continua sent una mentalitat una miqueta subalterna, una miqueta falta d'ambició. I això és una diagnosi que fa ell en 1962 i que torna a fer jo en el 2012. Que les tesis fusterianes estan. I per tant, això vol dir que les tesis fusterianes, que òbviament han de ser corregides, han de ser matisades en alguns aspectes, en l'aspecte substancial continuen sent tristament en vigor. Volia preguntar també una qüestió molt especial. Enguany
se celebra els 50 anys de Nosaltres els Valencià, se celebra també els 50 anys del País Valenciano, 20 anys de la mort de Fuster, ho has dit, Ades. Se parla molt de Nosaltres els Valencians, però per què no es parla tant del País Valenciano, que també va ser un llibre fonamental? Bueno, passa una cosa molt curiosa. El llibre que va impactar en l'any 62 en la societat valenciana no va ser Nosaltres els Valencians, va ser molt poc llegit, perquè hi havia molt poca gent alfabetitzada en valencià, no? El que va ser llegit, que era en castellà la versió original, va ser el País Valenciano, i és el que va alçar la famosa polèmica per tot allò que deia Fuster, de que sí, que si en la Ribera posaven rata de marjal en la paella, que si les bandes de música i la pirotècnia no hi havia massa diferència sonora, en fi, aquelles ironies tan fusterianes que a mi m'agraden tant, per cert. Això va sentar malament en certs sectors molt conservadors i molt tancats de la societat valenciana, i realment el llibre polèmic va ser el País Valenciano. Per això crec que és de justícia, Nosaltres els Valencians és un llibre fantàstic i és un llibre transcendent, però crec que és de justícia posar l'atenció en el País Valenciano, en el viatge pel País Valencià, que és com titula Fuster la seva versió en català que publica l'obra completa, no? La seva pròpia traducció. Crec que és de justícia posar els ulls en un llibre com aquest, perquè realment és un llibre, probablement és un dels millors llibres literàriament de Fuster, és un dels productes literàriament més aconseguits de Fuster. Ell estava molt content, tant de la versió en castellà com de la seva traducció després. I per tant és molt important, crec que és important posar un poc l'accent en un llibre excepcional com és el País Valenciano. Recordem un poc com va sorgir el País Valenciano, la transcendència que va tindre, un encàrrec de Destino... Efectivament. Destino feia una sèrie de guies de viatge per Espanya, hi havia col·laborat Pío Baroja, en el nord, Josep Pla, Catalunya, crec que José María Piemán, no sé si va ser Andalusia, i tenien el cas valencià... Un còctel especial, eh? Un còctel prou especial. No, eren unes guies de luxe. Avui en dia no es fan guies així, és a dir, home, avui en dia la gent que escriu guies de viatge no arriben ni a la sola de la sabata aquells grans escriptors, no? Bueno, doncs, clar, en aquell moment buscaven un escriptor que fera el País Valencià. I hi havia diferents candidats, se parlava de José Ombuena, que era director de les províncies en aquell moment. Al final li ho van donar a Fuster. Això va despertar una sèrie de recels, no? És a dir, bueno... I clar, Fuster va fer el seu llibre i Fuster era una persona, era un iconoclasta, era una persona molt irònica, era un escèptic, i evidentment el llibre que va fer era un llibre que va aixafar alguns ulls de poll, no? I això n'hi ha gent que no li ho va perdonar mai, se li van tancar les portes de la premsa valenciana, va seguir escrivint a Barcelona, per exemple, que ell vivia d'això. I realment el País Valenciano va ser un abans i un després en la seva producció per la polèmica que va alçar. Fins i tot el van cremar en un llibre de falla. Vull advertir que el meu llibre no és menys... Diguem que la càrrega d'ironia i de criticisme no és menor que el de Fuster. Ho dic perquè si algú vol cremar-me en una falla, doncs ja està avisat. Bueno, el que sí que podem fer és agarrar-lo de la taula i mostrar-lo, un llibre d'una bellesa molt especial. És un llibre molt bonic. Ja la portada és una perspectiva de la plana baixa des del castell de la Vilavella. Es veu les agulles de Sant Àgueda, de Benicàssim, i tots els vastos camps de Tarongerar, que són substancialment el país de Joan Antoni Vicent i meu, la plana baixa, no? Els dos vivim allí, i realment és una perspectiva molt bonica. Joan, el pots obrir per mostrar alguna fotografia? Sí, per descomptat. I, en fi, n'hi ha... I les vas comentant. Sí, no sé, això és una fotografia de la Universitat Jaume I, de Castelló. Això és el monestir de Portaceli, en Serra. En fi, no sé, n'hi ha fotos... Això és el Santa Maria de la Valldigna. N'hi ha fotos molt bones, és a dir, jo penso que el llibre... Mireu, vaig a dir una cosa que probablement vos sorprendrà. Només hi ha dues classes de llibres. Un és els llibres que et canvien la vida i després els altres són els que te deixen igual. Jo penso que el llibre de Fuster és un d'aquests llibres que et canvien la vida. A mi me la va canviar. I aquell llibre també aspira a ser això. De fet, qualsevol escriptor que faci llibres que no aspiren a ser llibres que et canvien la vida és un mal escriptor. Això us ho dic d'entrada. Jo he fet un llibre amb la mateixa ambició que el va fer Joan Fuster en l'any 62, no? I canviar la vida, a vegades, un canvi de vida pot ser des de la suggerència que t'aporta una metàfora o una fotografia fins a les perspectives que t'obri aquest llibre, no? Jo penso que avui dia, on tot està tan malament, la crisi, tot el món es creixent tant, els escriptors hem de ser ambiciosos i hem d'aspirar a fer llibres que ens canvien, que canvien la vida dels lectors. Els escriptors ja és la canviada. Jo, mentre he escrit el llibre, he canviat la meva vida, no? Ara hem d'aspirar a canviar la vida dels lectors. En esta idea de canviar la vida, vull fer-te dues preguntes en una. Llibres de viatge, narrativa, poesia, assaig, és la teua producció. Vols canviar la vida, però com vols canviar la vida i veure aquesta evolució com a escriptor que tu tens?
Home, sempre es pregunta, no sé si això subreptíciament m'estàs preguntant això, sempre es pregunta a l'escriptor per què escriu, i això és la pregunta que odia tot escriptor, perquè és una pregunta que no té resposta, és a dir, per què s'escriu? No sé, jo crec que fins i tot els escriptors que han aconseguit pujar al palmarès més excels i que estan guanyant diners, que els ixen els diners per les orelles, no sabrien respondre a aquesta pregunta, no? Perquè, evidentment, no s'escriu per diners, no s'escriu per fama, no s'escriu per cap satisfacció que es puga etiquetar fàcilment, no? Probablement s'escriu perquè no hi ha més remei que escriure. En el meu cas és així, és a dir, jo per què escric? Perquè no sé fer res més ben fet, i perquè no tinc més remei que fer-ho. Simplement és això. I com a lector, quins llibres t'han canviat la vida? Evidentment, a banda de Fuster. Bueno, els lectors que m'han canviat més la vida són els que he escrit jo. Això ja d'entrada. No, t'he dit com a lectora, tu. Jo comprenc la pregunta. Quins escriptors? Però t'he dit que la resposta està en consonància amb la pregunta. Després, quin tipus de llibres m'han canviat la vida? Mira, no sé, l'altre dia rellegia Madame Bovary de Flaubert. Feia molts anys que no l'havia rellegida, feia gairebé 20 anys, no? I em maleïa a mi mateix per haver passat 20 anys sense llegir Madame Bovary, perquè Madame Bovary és un llibre absolutament fascinant, és un llibre impressionant, no? Ahí està tot, és a dir, en la novel·la realista està pràcticament tot, està el cinema, que encara no havia aparegut, li faltava mig segle, està tots els experimentalismes que després li vulguis posar, està els punts de vista, la metàfora, el símbol, està tot, no? En això t'he dit que realment el que paga la pena moltes vegades és rellegir els clàssics. No perquè no n'hi hagi coses interessants en les novetats actuals, n'hi ha, sinó perquè els clàssics són insubstituïbles. Joan, moltíssimes gràcies per haver vingut a presentar el viatge al meu país i per haver posat aquest esforç i aquest gra d'arena en l'Any Fuster. Gràcies a vosaltres.